El centenari, com aquell qui diu, sembla que fa 2 dies, ja fa un any. És de molt bon recordar, és una cosa que va ser molt agradable, va entusiasmar a tothom, una cosa que no s'esperava que es fes, perquè molta gent ni se'n recordava del tren, la veritat. I els actes que van començar doncs ja que van durar des de finals d'octubre fins quasi tot el mes de novembre, o sigui des que va fins a finals de novembre pràcticament, doncs sí, i van fer una sèrie d'actes, molts d'ells ja que han estat exposats, parlats i filmats per tot arreu. Es varen fer llibres, es van fer projeccions, es van fer conferències, moltes coses, i francament va ser una cosa molt bonica i de molt bon recordar per tothom. Com vàrem tenir exposada la maqueta allà a Can Trinxeria, vàrem veure gent emocionada, bàsicament exferroviaris, gent que havien utilitzat el tren per anar allà on sigui, potser fins a Bas o fins a Girona o fins a Amer, però van veure gent emocionada realment amb el tenir, doncs, a part de la maqueta que van fer, que va quedar preciosa precisament, la màquina que tenim del tren d'Olot al Casal. Aquesta màquina, justament el dia que se la van venir a recollir, a treballar ja, a preparar per emportar-se una altra vegada cap a Martorell, jo estava allà precisament amb un altre company, i va venir un noi que portava el seu pare, que era de les Preses, pràcticament impossibilitat, que havia tingut alguna cosa a veure amb el tren d'Olot, no sé ara què, però va voler pujar a la màquina. I aquell home diu, sort que no és que hem vingut avui, perquè si no ja no hagués pogut veure la meva il·lusió, perquè jo em moriré i no hagués pogut veure la màquina del tren d'Olot mai més. I es va emocionar, aquell home allà, bueno, va ser una cosa emotiva, però 100%, vull dir que... I com aquestes coses, doncs molta gent, i molts que venien allà i deien, oi, sí, però aquesta màquina no està completa, hi falten els focus, clar, o els llums, clar, no els van portar perquè devien tenir por, segurament, des de Martorell, que pot ser a la nit allà, que en fi, encara que estigués allà tancat i això no estava gelat i que podia desaparèixer alguna cosa, vull dir que, clar, també perquè va ser una mica improvisat, una cosa tot ràpida, que es va poder portar a la màquina perquè en principi hi va haver uns certs problemes per poder-la portar. Els joves, la mainada concretament i gent jove, els hi va agradar molt i van venir allà algunes escoles que van venir allà, i mainada petits, i van fer 2 o 3 trobades allà en mainada d'aquests que tenien entre 4 i 7 anys, per dir alguna cosa. I bueno, preguntaven les coses més inverosímils que puguis fer encara, perquè algun, per exemple, li van dir, bueno, sí, això sí, és una màquina que sí, anava sobre uns rails i tal, però i un Tesla volant? O com ho feia per girar, i coses d'aquestes, vull dir, coses de mainada. Però sí que la mainada molt interessats, i la pena que no tinguem aquí una cosa en condicions per poder-ho ensenyar contínuament, perquè és molt instructiu, la veritat, i crida molt l'atenció. Però es va fer molta il·lusió, i aquelles coses que tenim sempre, que a última hora sempre hi ha coses, però a última hora tot va sortir perfecte, i, vamos, ojalà que poguéssim fer el següent centenari. Sí, més no, com que es recuperen últimament bastants objectes i bastantes coses,
fer alguna exposició o algun local. No tenim masses material tampoc, vull dir, no hauria de ser un local gaire gran, però per exemple com a Sant Ferriol que ja havien fet alguna cosa, doncs allà sí que es podrien fer alguna cosa de fotografies, objectes i coses que hem anat trobant i que contínuament no sabem com, molt en comptagotes, però sempre surten coses que vas trobant amb un que et dona una cosa, l'altre et dona l'altra, i simplement donacions, o sessions, però bàsicament donacions, gent que tenen material, tenen coses que diuen sí, jo hi tinc molta il·lusió, en fi, és un record de tota la vida, però clar, els meus fills no em fan ni cas, jo quan me mori ho llançaran, doncs maneres. Ho dona l'associació perquè saben que d'alguna manera, si nosaltres, clar, l'associació no ens farem sempre els mateixos, però pot anar variant i sempre quedarà perquè tothom ho podrà gaudir. Això ja és una cosa que molt difícil i ara pot ser més que mai amb l'excusa de la crisi, que d'acord que n'hi ha, però abans que no hi havia crisi tot eren problemes, doncs imagina't ara. Que torni a tenir tren, jo estic convençut que Olot tornarà a tenir tren, segur, ara. Passarà molts anys. És un mitjà de comunicació que a l'època dels 600 va anar desapareixent perquè deien que era una cosa caduca, però no. S'ha demostrat que el tren és el futur, perquè amb el trànsit que hi ha i amb tantes històries, els preus que es posa tot, les gasolines, ja gasolls i tot plegat, sortirà més a més amb el moviment que hi ha per anar d'un lloc a l'altre, el trànsit, les carreteres, tot. El tren és el futur, a més, cada vegada són més ràpids, més moderns, més còmodes. Vull dir que per anar segons on aquí a Olot, mateix si tinguéssim tren per anar a Barcelona, ja veuríem qui és que agafa el cotxe. Ningú. Vaja, jo ho veig així, i crec que molta gent, perquè arribes a llocs determinats, a vegades no prou coneguts, aparcaments, històries, autopistes i tot, tinc clar que com arribes allà que el que vols és desfer-te del cotxe, però si vas amb el tren et deixa al centre, para a 2 o 3 llocs, no para, o sigui, pots parar al lloc que et sigui més còmode, vull dir que és el futur del tren, i si tinguéssim un tren aquí, bueno, seria per mi fabulós. El trajecte indispensable, doncs mira, a mi si fos el mateix trajecte que hi havia abans, ja m'agradaria, i si passessin per Banyoles, doncs també, i si fessin els dos, doncs millor, i si fessin el que deien l'eix aquell transversal ferroviari, que vingués de Lleida fins a Figueres i passés per aquí, doncs millor que millor, perquè llavors diu no, és que és un tren que aquest va cap a Europa i aquí poder no pararia. Si hi ha vies i passa un tren, també pot parar i pots anar a París i pots anar allà on vulguis i pots anar cap a la resta d'Espanya. Vull dir que el cas és qui sigui. Si es passés per l'antic trajecte, poder algun tram d'allà on passava la via, que ara hi ha el bicicarril, però vull dir, els del bicicarril potser es queixarien, però vull dir que jo crec que s'hauria de fer la infraestructura totalment nova. És una cosa, jo crec, de sentit comú, perquè és una comarca, la de la Garrotxa concretament, bastanta gent, molta indústria, i estem bastant ara més ben comunicats que anys enrere, però ens falta el tren. A l'àrea de Barcelona o de Girona o de Lleida foten el crit al cel i fem manifestacions perquè els hi pugen el tren. Si haguessin de fer un cotxe o algun altre mitjà de comunicació que tenim aquí, surt molt més car que el tren. Vull dir que, clar, cadascú se sent de lo seu, però nosaltres si tinguéssim tren aquí, a més de les comunicacions que hi ha, doncs jo crec que aniríem molt més ben servits i els preus també serien més assequibles amb tot. Vull dir que amb tots els mitjans de transports, vull dir, Vull dir que jo crec que el tren tornarà. I quants anys vista ho poses? Quants anys vista? Fa un any, com estàvem a l'època del centenari, es parlava de potser un 20 anys vista. Però jo, la manera que estan les coses i la manera que van marxant, pot ser una mica més, em fa l'efecte. Però els optimistes que ens deien d'aquí 10 anys, això no ho crec, vaja, ojalà, però jo crec una mica a llarg termini.